del primer cop que el turisme és la principal preocupació dels barcelonins i barcelonines. Turisme i habitatge són dos problemes percebuts com a molt importants, però també creiem que hi ha una percepció de que es donen les condicions perquè la gestió municipal sigui la gestió correcta d'aquests problemes. No? És a dir, hi ha un aval a la forma en què s'està gestionant la política municipal. En els diferents baròmetres es fan algunes preguntes sobre temes específics, en aquest cas és sobre els serveis funeraris, i el que revelen aquest estudi és que, tot i que la majoria de la ciutadania no estan molt informats del seu cost concret, no? Un 64% no coneix el cost concret, però en canvi sí existeix un ampli consens, una percepció molt àmplia en què aquests costos són elevats. No? El 76,7% considera que els costos són elevats i que seria oportuna la creació d'un operador públic municipal. És a dir, que un operador públic municipal seria part de la solució. Hi ha gairebé un 80%, un 79,3% que considera que aquesta seria una sortida.